bon dia, bona tarda, bona nit, no sé a quina hora esteu veient aquest vídeo, però hola, encantada de tots vosaltres, em dic Cauter, i bueno, direu, què fa aquesta noia aquí? Pues jo us explico tot. Bueno, estic estudiant a l'escola d'adults i estem fent un treball de la literatura catalana. I bueno, us explico en què consisteix en aquest treball. Aquest treball consisteix en que tenim que llegir un llibre i explicar-ho en un vídeo a tots vosaltres, fer un, diguéssim, una miqueta d'espoiler amb tots vosaltres. I bueno, aquest vídeo, el meu llibre tractat en el segon origen. Com tots sabeu, les persones que han llegit aquest llibre, us explico una miqueta més que és aquest, que primer ha sortit la pel·lícula i després ha sortit el llibre, crec jo, sí. Les persones que han vist la pel·lícula i després han vist el llibre saben perfectament que són dos conceptes diferents. No molt diferents, però diferents. No sé si ho veu bé, però sí. Dos conceptes diferents. Les persones que no les agrada spoilers, tranquils, feu pausa, aneu a llegir el llibre i quan acabeu de llegir el llibre o veieu la pel·lícula, torneu a veure aquest vídeo i així diguéssiu, joder, vale, entenc. Però les persones que volen saber de què va el llibre i si ja van una idea perfectament, que vegin aquest vídeo i després vagin a veure la pel·lícula o el llibre. Però jo us explicaré directament el llibre. La pel·lícula no us l'explicaré perquè el meu treball és sobre el llibre. Lògicament. Bueno, aquest llibre tracta de El fill del món. Sí, El fill del món, però només gràcies a Déu que han sobreviscut dues persones. Un noi i una noia. Com tots sabem, quan dos nois se sorprèn, quan dues persones sobreviuen, que és un noi i una noia, tenim més probabilitat de tornar a fer la humanitat, de tornar a sobreviure a la humanitat, d'acord? ¿Vale? Pues això és el que ha passat. Han sobreviscut dues persones, gràcies a Déu. Aquestes dues persones, gràcies que han sobreviscut, bueno, una noia és la raça blanca i l'altra és un nen amb la raça negra. La noia, diguem que està més desenvolupada, que significa que té la seva menstruació i tot. El nen encara no, encara és petit. No, encara no en té, no passa res. Què ha passat aquesta noia? Tindrà que esperar que el nen comenci a tindre la seva edat de menstruació, que sigui una miqueta gran, per començar a tindre relacions sexuals i tornar a fer la humanitat de nou. Això pensàvem tots, per això us dic que aquest llibre és molt intrigant. Per què? Perquè tu penses que només han sobreviscut dues persones, però no, han sobreviscut tres persones, que signifiquen dos homes i una noia. L'home és més gran que el nen, perquè és un home ja massa gran i aquestes coses. Vale, com tots pensava, la primera i el llibre que llegeix, tu creus que a fi de la humanitat dues persones han sobreviscut? Vale, dues persones, no res. Ells fan el possible per anar a buscar, a veure si han vingut més sobreviscuts, a veure si no han mort més perquè, a veure si no han mort més persones, que almenys hi havia més persones. Han anat cap a Barcelona, a la ciutat. No han trobat res, han començat a llegir llibres, això. Quan la nena ha començat a ser gran, han tingut relacions sexuals i, bueno, han tingut nen. Vale? Gràcies a això han començat a desenvolupar-se. De repent han conegut a una altra persona, sorpresament ha aparegut una altra persona. Vale? Com ha provocat això que sigui la fi de la humanitat? A llibres per un extraterrestre, a la pel·lícula no ho sabem, vale? Això és el que ens expliquen, més o menys. I bueno, com s'anava dient, han trobat una altra persona, buah, dos nois amb una noia, rifin-rafin, rossegament, tu te la lleves, no? Jo me la llevo, lo que pasa siempre. Dejémoslo ahí. Bueno, pues això de tracta llibre, que n'hi ha una tercera persona, però jo no us vull explicar el que passa amb aquesta tercera persona, que dia un triangle amorós, tots tres amb una persona. No, jo no us explicaré al final, jo us vinc a explicar això, que és un llibre molt entretingut, que a mi m'ha agradat molt, perquè jo sempre, com us ho he dit, a mi m'agraden sempre els llibres que dic, que començo a llegir-me dues pàgines i digui, vale, va, em faig una idea de com va aquest llibre, i després, a mesura que vaig acabant aquest llibre, em sorprèn, i a mi m'agraden moltes les sorpreses, o que, o al final no sé com jo m'esperava i aquestes coses, i això m'encanta. Aquest llibre, si a vosaltres us agraden aquestes coses, aquest llibre és perfecte per a aquestes coses, perquè tu anaves amb una idea que només hi ha dues persones i al mig del llibre et surt que n'hi ha una tercera persona, i dius, on ha sortit aquesta persona, d'acord?
I dius, després, quan surt de la persona, dius, vale, què significa? Que la noia es queda amb el home i amb el net? O què passa? Es posen celosos? Què passa? Jo no vull explicar-vos al final. Per què no? Perquè a mi tampoc no m'agrada. He fet molt d'espoiler. I bueno, si voleu saber al final, llegim aquest llibre. És un llibre molt interessant. I bueno, us recomano molt, perquè a mi m'ha agradat molt i és una autocrítica molt bona. A mi m'ha agradat. Si us agrada a vosaltres, el podeu llegir. Adéu!